Bon vespre a tots i a totes. Primer de tot, gràcies per ser aquí, un divendres a hora baixa. Per nosaltres avui és un dia important perquè començam els actes de la Diada de Mallorca, que seran uns actes que se faran des d'avui fins dia 3 de gener. I també és un orgull començar amb un acte com aquest, una exposició de n'Aurora Picornell, que per això primer començaré també donant les gràcies al comissari, en David Ginard, també a Cibedona, que ho ha fet possible, i també vull agrair al Departament de Presidència, a la directora insular d'Igualtat, que han tingut aquesta meravellosa idea de començar els actes de la Diada amb un nom de dona, amb n'Aurora Picornell, amb la seva exposició que conta la seva biografia i la seva història, una gran dona, una gran lluitadora, sindicalista, republicana, una referència com a dones i per Mallorca, no? I com que ho emmarcam dins els actes de la Diada i el sentit que li han donat enguany a la Diada és que sigui, o que connectam passat en futur, però que la Mallorca que volem és una Mallorca feminista, igualitària, integradora, progressista. El nom perfecte és n'Aurora Picornell, perquè reflexa tot això. Una dona lluitadora, com deia, que va lluitant per drets, per les llibertats, i en una època molt complicada, evidentment, però que és un referent per nosaltres. Per això vull que el Palau Real aculleixi aquesta exposició emmarcada dins els actes de la Diada és, com us deia, un plaer, un orgull, una satisfacció. Per això agrair a tots els que ho han fet possible i convidar-vos, ja que hi som, a tots els actes que farem aquests dies de la Diada, que s'emmarquen també dins aquestes festes nadalenques i se poden combinar perfectament perquè són actes per famílies, actes per disfrutar aquests dies que se combinen perfectament i que també que vos recorden els que sou aquí, que també esteu convidats dia 29 fins l'acte central de la Diada en el teatre principal, un acte que també se donaran els premis de creació literària que dona el Consell de Mallorca i el Premi de Fotografia i que, per tant, donaran cos en aquesta diada. Com vos deia, una diada que el que pretenem és el reconeixement i la reivindicació de la identitat del poble de Mallorca i que, a més, volen que sigui en veu de dona. El Consell el gestionam en veu de dona, on les polítiques d'igualtat són un eix important, un referent, i per acabar, diguem que Aurora Picornell per nosaltres és un gran referent i vull començar aquests actes amb aquesta exposició. És tot un orgull i un plaer. Moltes gràcies a tots. Bé, bona tarda. L'exposició, tal com el seu nom indica, se diu Aurora Picornell, Història i Memòria, perquè d'alguna manera el que s'ha intentat ha estat articular aquests dos aspectes entorn de la personalitat d'Aurora Picornell. És una exposició que ja té un llarg recorregut, de fet se va inaugurar amb motiu del Dia de la Dona Treballadora de l'any 2017, mentre era directora de l'Institut Balear de la Dona Rosa Cursac, i un poc el que es pretenia era divulgar la figura de n'Aurora Picornell, sobre la qual prèviament ja s'havien fet estudis històrics, però que pensàvem que havia d'arribar una mica al gran públic. Com se podrà observar, l'exposició està articulada en 10 panells, n'hi ha 8 que estan dedicats a la seva història, en 3 grans parts, els seus orígens, 1912-1931, és a dir, el seu naixement, en el barri obrer del Molinar, amb una família obrera, amb compromisos progressistes, amb els seus primers compromisos, que bàsicament són dins l'àmbit del feminisme i dins l'àmbit del laïcisme, són les dues primeres actuacions seves quan té 15-16 anys, és a dir, molt jove. Després hi ha una segona part, que és d'alguna manera la més important, perquè és quan se forja el mite Aurora Picornell, que són els anys de la Segona República, que és quan comença a ser coneguda com la passionària de Mallorca. Aquí ella té tota una sèrie d'àmbits també molt importants, una d'elles evidentment és com a activista comunista, com la persona més coneguda del Partit Comunista a les Illes Balears, d'aquí ve aquest terme de la passionària de Mallorca, però també el seu activisme en molt d'àmbits. Un àmbit molt important, l'àmbit del feminisme, és a dir, hem de pensar que ella és la primera persona que impulsa a les Illes Balears el Dia de la Dona Treballadora. És a dir, un dia que ara és un fet de masses, que tots s'einam i que consideran que és molt important, la primera persona que va escriure entorn d'aquest aspecte que va impulsar el 8 de març va ser n'Aurora Picornell. També fa tota una tasca com a articulista, com a sindicalista, perquè ella era sastresa de professió, impulsa el sindicat dels sastres, etc. I finalment hi ha una tercera part,
que és la part més trista, que és la part de la guerra civil. Té lloc l'aixecament, s'explica com té lloc l'aixecament de juliol de 1936 contra el govern de la República en el cas de les Illes Balears, on Aurora Picornell és una de les primeres persones que és detenguda, en concret dia de 9 de juliol de l'any 36, que és empresonada a la presó de dones primer la presó provincial en els Caputxins i després a la presó de dones de Palma, coneguda com Can Sales, i com la nit de Reis, del 5 al 6 de gener de l'any 37, és assassinada juntament amb 4 companyes seves, 3 de les quals eren conegudes com les Roges del Molinar. Un assassinat que va commocionar a la societat mallorquina, tot i que cada dia s'estaven fent aquest tipus d'actuacions, aquest tipus de crims. Aquest va ser un assassinat particularment ferest per tota una sèrie de circumstàncies. De fet, se van generar tota una sèrie de mites i de llegendes entorn a les circumstàncies concretes de l'assassinat que pensant que també són interessants d'analitzar, més enllà que és impossible saber si són certes o no. I bé, i finalment hi ha els 2 darrers panells que estan dedicats a l'àmbit de la memòria, perquè en Aurora Picornell és interessant no només per aquesta vida tan intensa que té, sinó també per la seva memòria. Per la desmemòria i per la memòria, per ser més exactes, perquè durant tota una sèrie d'anys, que són els anys posteriors al seu assassinat i els anys de la postguerra, desapareix de l'escena pública a Mallorca, evidentment, perquè estem en una situació de repressió franquista en els seus moments més terribles. Hem de pensar que no només és assassinada ella, també és assassinat son pare, 2 germans, el seu home, Heriberto Quiñones, és executat a Madrid l'any 1942, d'altres membres de la família se'n van a l'exili, i dins aquesta situació de repressió, dins el propi barri del Molinar, se comença a oblidar el nom, la figura de Aurora Picornell, però no desapareix del tot. I per aquest motiu hi ha un darrer panell dedicat un poc a com se preserva aquesta memòria de Aurora Picornell. I a l'hora de preservar el nom, la vida de Aurora Picornell, és molt important, d'una banda, el rol de la família, i estic molt honorats aquí de tenir en Miquel i altres membres de la seva família, i també, d'una altra banda, la tasca dels seus companys d'ideologia, en concret, persones com la Francisca Bosch, que va ser una dirigent comunista molt important des darrers temps del franquisme a Mallorca, farà una tasca molt important que permetrà que ja abans de la mort d'en Franco se publiqui un article dedicat a Aurora Picornell a una publicació clandestina que es deia Nostra Paraula, que llavors l'any 78, ja en democràcia, se faci un acte d'homenatge en el cementeri de Porreres. Són fets molt importants. Llavors hi ha un altre moment també important, que és quan hi ha el cinquantenari de l'assassinat i de la Guerra Civil, que és quan se li dedica un carrer en el Molinar. I finalment, aquests darrers anys que ha hagut amb el canvi de segle, amb el procés de recuperació de la memòria democràtica, on s'han fet un gran nombre d'actes que ja en aquestes alçades ja és difícil seguir el compte de tots els que s'han fet. En definitiva, jo penso que la recuperació de la memòria de Aurora Picornell ha estat una tasca col·lectiva, en la qual ha participat moltíssima de gent, que jo crec que ha tingut uns resultats molt positius, però no en la idea, diguem-ne, de fer una memòria apologètica sobre la figura de Aurora Picornell, sinó de fer una memòria crítica. És a dir, és un personatge històric que, com qualsevol altre, té aspectes molt lluminosos, jo crec que en el seu cas la gran majoria, però també hi pot tenir aspectes que poden ser objecte de crítica, de qüestionament, però d'alguna manera per això serveix la història, perquè d'alguna manera analitzem el passat amb ulls crítics per intentar construir un futur millor. I esperem que s'hagi pogut aconseguir. Moltes gràcies per la vostra atenció.